Doncs per mi ser community builder significa ser la persona de referència per cada coworker en el nostre centre. Penso que són molt importants a l'hora de gestionar qualsevol cosa que pugui sorgir en el dia a dia, vull dir, qualsevol cosa de subministrament, de gestió de l'espai, però també el poder integrar una persona que acaba d'entrar a la resta de la comunitat. Nosaltres sempre fomentem el factor humà i penso que portar de la mà una persona que acaba d'entrar a conèixer perfils que puguin aportar alguna cosa al seu projecte és el nostre rol principal. Doncs jo a la meva feina triaria sobretot el sentir que com a community builder hem aportat alguna cosa a un coworker, ja sigui a nivell de projecte, creant-li una connexió que li ha sigut diferencial, o ja directament inclús a nivell personal, vull dir, el poder escoltar un coworker, conèixer-lo no només com a coworker sinó com a persona, perquè al final coincidim dia a dia al mateix espai de feina i és que més que community builder coworkers són companys. Hi ha gent com Josep Darnès, Javi Díaz, la gent d'Abracap, de Manlleu Origen, que al final la força de coincidir cada dia és que més que companys, o sigui, més que coworkers semblen companys de feina. Doncs jo penso que el projecte Greg Connect és el que ens fa diferent com a espai de coworking. Jo crec que és el que ens aporta un valor com a community builders i a més veure que les connexions funcionen jo penso que és molt gratificant. Recentment, per exemple, el coworker Eduardo Ruiz, que està impulsant una plataforma per la gestió de les habitacions lliures dels hotels, ens va agrair, ens va dir que el seu projecte estava sent possible gràcies a les connexions que li hem creat al Crec. Ha connectat amb Net Mentora, amb l'Olga Ramírez de Crec Sabadell, amb Castells, advocats consultors, i aquestes connexions han fet que el seu projecte estigui creixent molt més ràpid del que ell esperava. I clar, rebre aquesta valoració i veure que realment Crec Connect funciona fa pensar que val la pena el que estem fent.